El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac ha reobert les zones d'aparcament i ja es pot accedir als miradors i punts de guaita, sempre que sigui en l'horari permès o en passejades guiades que no superin les 10 persones. Són algunes de les noves mesures d'obertura del parc amb l'entrada a la fase 1 de la desescalada del confinament. Tot i això, el parc encara té tancat el seu punt d'informació. Tampoc estan autoritzades les sortides esportives organitzades del tipus curses de muntanya. Els esportistes professionals o federats ja fa uns 15 dies que poden accedir al parc lliurement, per la resta a l'horari establert per fer esport. Els bars i restaurants dins els parcs naturals poden seguir el protocol que el regula dins la fase 1, és a dir, poden obrir les terrasses sempre que es mantingui la distància social de seguretat. També han d'incorporar l'ús de mascaretes, gel i tot tipus d'elements per prevenir el contagi del coronavirus. Alguns establiments, com el restaurant de la Mola, ja han anunciat la seva obertura a principis de juny. Els parcs naturals segueixen preparant-se per quan s'entri a la fase 2, amb més llibertat de moviments i l'adequació dels espais tancats. En aquests moments tenen previst obrir tots els equipaments i sobretot els punts d'informació amb horaris reduïts i els espais adaptats a les mesures de seguretat. Mentrestant no s'entri a la fase 2, els visitants poden gaudir de l'espai verd de forma controlada. La Diputació de Barcelona, que gestiona 10 parcs naturals de tot Catalunya, inclòs el de Sant Llorenç del Munt, manté informada la població a través de la seva pàgina web.